Soc Albert Masó. Em vaig doctorar en Ecologia i Evolució en l'última tesi doctoral dirigida pel doctor Margalef. He publicat articles de recerca i llibres de papallones i guies de camp d'aus, amfibis i rèptils. Però també soc fotògraf de microscopi, de macro, de paisatge i de fauna i guia de viatges fotogràfics a Cuba i de safaris a Masai Mara i Namíbia per l'agència Australfoto. Jo em dedico a l'àmbit docent de la biologia i estic contenta de fer-ho. Doncs, bueno, d'alguna manera, els conceptes que explico, que treballem a classe, esdevindran, vulguis o no, un futur científic o no, però estableixen una base per un món futur. Em dic Àngels Romero i sóc una biòloga que treballa en una empresa de diagnòstic. La meva feina consisteix a oferir consultoria tècnica de processos i fer projectes per laboratoris clínics d'hospitals públics i privats. Amb la meva formació i experiència, fem laboratoris moderns i innovadors per donar una resposta ràpida a la demanda diagnòstica de manera eficient i generant valor per al pacient. Hola, em dic Joan Cerquella i us parlo des del laboratori on estic treballant, a Girofit, Clínica Girona. Soc un embriòleg que treballa en el camp de la reproducció assistida des de l'any 1987. Aquest és l'espai on nosaltres doncs, fem i apliquem totes les tècniques de reproducció assistida. I us desitjo molt bon aniversari i una imatge d'un dels embrions que en aquest moment tenim creixent en el nostre laboratori. Adéu-siau, una abraçada. Actualment sóc ambaixadora del laboratori Oliver Rodés, que es dedica bàsicament a analitzar aigua de consum humà, legionel·la, residuals i també formem part d'un gran grup que ens permet fer anàlisis de residus, aires, inclús projectes d'enginyeria. Hola, sóc la Carme Hernán i treballo al Centre de Regulació Genòmica de Barcelona com a tècnic de recerca en un laboratori de biologia molecular. En el nostre grup estudiem els gens i la seva expressió mitjançant tècniques de transcriptòmica i de seqüenciació. També mitjançant mètodes d'edició genètica estudiem l'expressió i la regulació gèniques. Soc biòleg i treballo com a tècnic de prevenció de riscos i medi ambient en una empresa farmacèutica de prop de 500 persones. El treball meu doncs, cada dia és donar suport a diferents departaments de producció, de laboratoris, de control de qualitat, de recerca com aquest que tenim aquí al darrere i sóc persona de referència en qüestions de toxicologia, higiene industrial, ergonomia i també col·laboro en temes de responsabilitat social. Crec que és un treball força interessant en el qual connectem el cuidar les persones que fan aquests productes amb els pacients que estiguin al darrere i cuidar també del planeta i la sostenibilitat. Em dic Clara González i sóc embriòloga a Deixeus Dona. La meva feina als laboratoris de reproducció assistida consisteix en dur a terme els diferents procediments relacionats amb la fecundació in vitro, des de la recuperació dels oòcits durant la punció folicular, la preparació de mostres seminals, la valoració dels embrions i la seva transferència a l'úter o la seva criopreservació. Hi ha procediments que, tot i que els he vist centenars de vegades, em segueixen sorprenent per la seva bellesa i pel que representen. Hola, em dic Cristóbal Aguilera i sóc part de l'equip d'innovació i desenvolupament de negoci de l'IRTA. El meu negociat és l'aqüicultura i com a molt biòlegs de la nostra generació, de la meva generació, crec que ens podem definir com unes persones renaixentistes. Tot ens agrada i de tot en volem saber. Em dic Olga Plans Pedrissa, sóc llicenciada en Biologia per la Universitat de Girona. Treballo en una empresa privada dedicada als assajos fitosanitaris de bioestimulants i fertilitzants. Aquest és el meu lloc de treball. És un assaig en cereals, però treballem tots els cultius. Tot i que la meva major part de temps la passo a l'oficina analitzant les dades, ja que sóc directora d'estudi. Hola, em dic Sílvia Carbonell Sala i treballo al CRZ, al grup de Biologia Computacional i Genòmica, on fem predicció de gens i anotació del genoma. Utilitzem tècniques de seqüenciació de lectura llarga i jo principalment m'encarrego tant de la part experimental com de l'anàlisi bioinformàtic de les dades.